A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Del tradicional d'oca a oca i tiro perquè em pertoca, ha de cavallet a cavallet, però mira-li bé el capet. Aquest és el vers principal del Joc dels Cavallets, una iniciativa de l'Associació Cultural 4+1. Es tracta d'un símil del Joc de l'Oca, però amb caselles ambientades amb el Renaixement i amb un reglament diferent. La coautora del joc, Sílvia Panicello, ha explicat algunes curiositats d'aquest joc de taula. S'han respectat totes les posicions típiques de l'oca que coneixem tothom, com anar de pont a pont, anar la casella de la mort que et fa començar altra vegada, anar de oca a oca per anar avançant. Tot això està respectat, però una mica interpretat des dels cavallets. Per exemple, la casella de la mort s'ha convertit en una picota, no? Que tenim allà una persona tancada i diu: t'han posat a la picota per fer massa el babarota. Torna a la casella de sortida i intenta remuntar la partida. El president de l'associació 4+1, Francesc Blanc, ha explicat que l'origen del joc va ser ben bé una casualitat. Hi havia un membre de l'entitat que passava uns moments difícils a la seva vida i li van recomanar com a teràpia que fes coses que li agraden. I com li agrada molt dibuixar i li agraden molt els jocs de taula, se li va ocorrir fer un joc de taula per anar allà per a casa i per a dins a l'entitat. Quan me'l va portar, nosaltres ho vam veure i vam dir que vam pensar que era una molt bona idea i que no s'havia de quedar aquí en un cercle tan petit i en una cosa tan petita. I, bueno, i la vam animar per a fer-ho més gran i per a que poguéssim promocionar el que són els cavallets i la festa del Renaixement. Els cavallets formaven part del seguici de Corpus i estan datats de l'any 1439. Blanc ha explicat que la intenció és donar importància als cavallets més enllà de ser unes simples figures del Renaixement. També ha animat a la població a formar part de la festa. La intenció nostra és que tornin a formar part del seguici de Corpus de la ciutat, que no només siguin figures del Renaixement. Estem molt contents i molt agraïts que surtin al Renaixement, però la realitat és que són figures de seguici i haurien de ser figures de seguici. I, bueno, i m'agradaria animar a la gent i a tothom que vulgui i que pugui i que tingui ganes de conèixer els cavallets i els balls dels cavallets i el que és el món de la dolça i la tabal, que siguin en contacte amb nosaltres. El joc es pot jugar amb dos tipus de partida, la senzilla i la per més xalera, que incorpora les caselles habituals i d'altres amb proves, com cantar una cançó de la taverna d'Enrico.